Bon dia a tots. Benvinguts a un nou vídeo. Avui anem a continuar en la volta al món, en el A320 de Fly by Wire. Vale. Tenim un tràfic per ser damunt. Avui anem a volar el Fly Bosnia des de la illa, des de la port de Rijeka, en Croàcia, fins un momentet que no me recordo com es diu, des de l'illa de Rijeka en Croàcia fins Banja Luka en Bosnia Herzegovina. Un vol curtet però guapet, ja veureu com sí. Anem a seguir les indicacions de la documentació de Fly by Wire, per lo que potser tardem un poquet més en arrencar l'avió i tot això, però bueno, anem a veure el que es diuen i anem a seguir els passos. Vale, tenim que preparar el cockpit primer. Es diu que mirem al pedestal, com es diu això? El bottom pedestal, és parking brakes posats, evidentment, speed brakes desarmats, els flaps a zero, el weather radar, crec que és això. Els masters engine tenen que estar off, el engine mode normal i els thrust levels a idle. Ara mirem un poquet cap amunt, els parking brake, el landing gear té que estar baixat i els wipers, que són les límpies, a zero. Vale. Ara hem d'encendre la bateria 1 i la 2. Sentim el ruïdet. Ground power no tenim en este aeroport. No tenim ground power, sinó que hem de encendre. Tenia que haver fet primer el so, que no sona, no sé per què no sona. Mentre es posa la puma. Anem a començar. Ah, mira, ja ho ha carregat. De Kirk Island to Banja Luka. Anem a Jet Bridge, no tenim. El baggage i el catering. El fuel. I els passatgers que vagin. Que avui només duem 84 persones. Que vagin pujant. En este aeropuerto no hay res. No. Ah, el del fuel. Que venga el del fuel, por lo menos. Lo menos tíndelo. Vale, vamos a continuar. A Publitón
el Crew Supply On. Els inercials tenim que començar, que vagin alineant-se. Anem a posar les llums. Strobe tenen que estar en... Strobe en auto. Navigation logo light, vale, tiene que estar al 2. Y el resto tiene que estar apagades. Vale. Anem a posar el brillo hacia el asunto. Això sempre va bé. Passenger sides, tenim que posar els cinturons i això en auto. Vale? I armar-les d'emergència. Correcte. El cabin pressure tenim que estar així. La temperatura de moment normal, la temperatura de la cabina. En el panel hidràulic diu que tot apagat, molt bé. I així està el fuel panel. I tenim... Fuig, tenim que posar... Vale. Ara sí que sona això. Vale. Vale. Ja estaria. Ara anem a donar-li brill a l'assumpt, als panels. Els panels tots en brillo. Vale. Vale, posem el altímetro al puesto. El fuel 4400, que és el que ens marca el pla de vol. Vale. Vale, pues ja estaria l'avió preparat. Ara anem a planificar la MCDU. Vale. Ja tindríem permís per a despegar. Bueno, demanaríem Bosnia Air 1123, read back, correct. Contact ground on
Vale, perfecte. Anem a arrencar això. Que agarre els datos de... del SimBrief, que el tenim connectat. El flight number, vaig intentar dir-ho com les lletres, que sempre les dic mal. Espera que entregui la xulla. És Foxtrot Bravo Sierra 5465. El cost índex és 10, l'altitud són 190 de nivell de vol. Vale. Que estic repassant la xulla. Vale, anem ara al plan de vol. Anem a eixir departure per la 1-4. 1-4 en teoria és directe, no. En el Navigraph et Rougeau. Rougeau 1 Whisky. Insertem. Val. De Rougeau anem a... Golf India Sierra Eco Romeo. Vale. Des d'ací anem per una autovia d'estes a Lima 862. Vale, ara a Papa 1-1 via Delta Alfa Bravo Alfa Romeo, correcte. I ara Tango India November Víctor, on està? Que ho he perdut. November Uniform. Ah. Està mal. A veure. Tango India November Víctor Uniform. Ara sí. Tenim un problema, entonces. No sé per què no ho troba. Vale, correcte. Kilo...
Oscar, Mike, Alfa Romeo. Ara sí. Val, a veure... Com a... Val, i ara l'aproximació, l'arribada és a la... A la ILS de la Setge. No n'hi ha ninguna aproximació. BLK F7G, vale. Ho fa directe. Vale, en un principi. Anem a seguir la documentació. Vale, no. No n'hi ha discontinuïtats en el Five Plant. Anem a revisar-ho. Correcte. Anem a revisar. Vale, farem això. Amb LK tenim que estar a 3.000 peus i ja arribem. Perfecte. Al RatNav tenim els bords connectats. Vale. Anem a init. Vale. Això ens ho calcula automàticament. El combustible 4.4. Vale. Anem a performance. Així és un poc flaps a 1. L'altitud de transició són 10.000 peus. El flex temperature posa 60 sempre. Això n'hi ha una manera de calcular-ho, però bueno, no tingui... el nostre ús, això va... En 60 va bé. Ens calcula les velocitats. Vale. I ja estaria. Ala, anem al Engine Start en taxi. Anem a tancar-ho tot. Realment està tot tancat. Tenim que eixir per la 14, sinó que hem de tirar cap allà. Tanca. Vale, doncs estem fent ja el pushback. Anem a començar a encendre els motors.
Engine 1, ara té que pujar això està a 20 aproximadament i apareixerà available. Va pujant poquet a poquet. Ens gira, no, perdó, el rodet. Perfecte. Vale, available, vam encendre el segon. No sé què ha dit. Va pujant poquet a poquet. Tenia els motors en reversa. I això que havíem revisat al principi que estigueren en idle. Vale, parem això. Mentre anem a continuar, after engine start. Bueno, esperem i posem. Vale. Els flaps baixem un puntet. Armem els spoilers. Apublit off. Avomaster off, anti-ice no fa falta, vale, pues ja estaria. Tenim que fer els flights control, vale, els pedals funcionen. Vale. Anem a demanar clearance de taxi. Rijeka Ground Bosnia 1123 ready to taxi IFR. Bosnia 1123 route off to runway tree 2 YS Beer circa via taxiway. Contact com Montori and 119er decimal 0 quando F Listo. Taxi to and hold. Ara vaig a passar d'això perquè ara, en teoria, per a taxi, en els motors en idle, ja tenim suficient potència per a fer a despegar, per a rodar. Taxi. Constraints.
poquet més. Vale. Botons a needle, ara anem a veure. En auto, això és el winch, el wind shear system, la cizalladura que es diu. Terrain, auto brake, en máximo. Això hauria d'estar en on. Flight attendants, arm doors and cross check. Vale, vale, vale. Tenen que estar a 7100. Com es pujava el brillo d'això? Ai. A 7100, vale. Anem a veure això, té que estar en auto, en all, en tara. Todo config. Vale. Vale, pues ya estaría. Lo de SPACs no sé lo que es. Això de pack 1 i pack 2, no sé lo que, lo que és això, i així a voltes diu, mira, us packs, no sé això, què significa. Tenen que estar strobe en auto, beacon on, wing off, això no sé per què es canvia, té que estar en 2. Ara posem a despegar. Soltem els parking brakes, accelerem fins al 50% amb el fren posat i baixem un poc el morro. Està fent coses rares. Encara no... landing i enxufem el
vaig a posar de 9.000, que és l'altitud de creuer. De 9.000 peus, correcte. Que vaig pujant perquè no tenim restriccions. Molt bé, doncs ja estaria. La nostra feina ja està fent. Ara va soles. Hem passat de 10.000 peus, posem el baròmetre en estàndard. Va, a veure si ho encerte. Init el climb, vale, tenim això ja tenim tot fet. Vale, comencem a girar per a fer l'eixida. Anem a contemplar les vistes de la isla croata. Ben boniques. L'anem rodant. Ja estem més de 9.000 peus. Estupendo, tot pareix bé. Ai, mare meva. Això se m'ha oblidat. Vale. I tanquem la porta.
Ahir vaig tenir a l'aeroport, tenim que passar per damunt del VOR i ja girem cap a la dreta destí a Bòsnia-Herzegovina. No, ah, perquè està pujant de velocitat a 2,90, vale. Però això estava accelerant tant. Podem llevar els seatbelts que facin pipí els viatjants. Anem a llegir la documentació, mentre.
Que bonico. No sé què és això. Anem a veure el lago i això què és. Ah, és el mar Adriàtic. El començament del mar Adriàtic. Molt guapet. Però si dins pareix que va tot. Tot bé. Vale, i ara ja girem cap a dins, cap a l'interior, cap a Bòsnia Hercegovina. Ahir ens indica que tenim que baixar ja, començar a baixar, anem a veure quina és l'altitud. Tenim que arribar a Comar a 3.500 peus, sinó que anem a posar l'altitud ja s'hi preparada. I un poquet abans de la ratlleta esta començarem a descender.
Estem preparant-se ja. Activem el descens. Tenen que entrar la informació del destí. Ah, sí. El QNH en el destí és 10-13-1013. La temperatura 20 graus, de meravella. El vent 182. L'altitud de transició. Deu mil igual. Ai. I el baròmetre per al ILS. 550. Ahí tenim una constraint, a veure què és. Vale, strobe light off, això vol dir que hem d'encendre-los. Llavors ara landing brakes also, take off, totes les llums enceses, no sé esto perquè se m'apaga soles. I ja s'ha acabat de fer pipí.
Posem l'altímetre. Ahir arribarem a l'altitud requerida. Val, pues ja estem girant. Val 108.7, correcte. 505, tal. Això està bé. Ara anem a posar un puntet de flaps. Vale, encara no. Pensava que ja estaves ahir.
Altitude Constraint, tenim una de 3.000. Ara ja hem passat, ja podem posar. Ara sí, no pita. Ara quan vinc ahí, un altre puntet de flaps. Estem a punt de girar ja. Podem posar un altre puntet de flaps. Un altre punter de flaps, el localitzador estem, el tenim ja pillat. I en teoria estem girats ja per a la pista. Estem girant ja cap a la pista. Que la tenim ahí, correcte. Ja tenim la Glide Scope. No, perdó, això no és. Se m'havia oblidat encendre això. L'ILS, perquè ens marca ahir la Glide Scope, com es diu. Glide Slope. Correcte. Ara quan baixem ahir Full Flaps, 2000. Landing gear. I baixa soles l'avió. Estem a la velocitat que toca. Hem capturat la Glide Slope. Estem alineats a la pista. Llevem el pilot automàtic i... però ja va soles. Dos llums blanques, dos llums roges, això és perfecte. Un poquet més avall. 300. Vale.
200 above. Una pista sense obstacles, però de normal. 100 minimum. Això anem. 40, 30, 20, retard, 10, 5. A tomar por saco. Bueno, pues no està mal. Flaps amunt. Això desarmat. Això tal. Motor en idle. Taxi, tal, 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 tal. Podem ixer. Está a tope el aeropuerto este. ¿Qué pasa? Que está a tope. Un Ryanair ahí. Y un parque. Ah, vale, sí. Menos mal. Qué chulo el aeropuerto este, ¿no? Té de tot. Té de tot. Bueno, pues ja hem arribat a Bosnia-Herzegovina. Espero que vos hagi agradat el vídeo. M'hauré deixat la meitat de coses per fer i procediments i tot. Qualsevol comentari s'agraeix per a corregir, aprendre, prendre nota. Quin ambient hi ha així en aquest aeroport. Així no se'n pot anar que estigui jo encara. Vale, aparcado. Parking brakes. Que tiene un poco más que abajo. Ah, pues tiene un poco más que abajo. Vale, aparcado. Ahora sí. Pues ya que tenemos todos los servicios, vamos a quitarlos. El jet bridge, el ground, el cargo door, el baggage, el catering, tot. A veure, a veure. Ara sí. En aquest aeroport sí que tenim de tot. Val, doncs anem a veure què n'hi ha que fer. Llums apagades. Tenia que haver encès això en el taxi. Parking brake. Nose off. Way turn off. El public tenim que encendre-lo. Estem esperant a la Publit, que s'enxufa. Bueno, tenim el power, l'external power també. Descansa, xaval. El bailable allà, vale. A Publit. Ja podem apagar els motors. Hay que bajar eso, vale.
Ja poden alçar-se, ja, que sempre n'hi ha algun índex impacient. Strobes en auto, tot apagat. Vale. Anem a apagar que baixi la gent. Deepboard. Vale, estupendo. A la puta carrera. Vale, apaguem el fuel pump. Els inercials, l'oxigen, el apublit, l'external power. On behalf of myself, your captain, the first officer, and cabin crew, I'd like to take this time to welcome you aboard our flight. We're just wrapping up some paperwork up front here and waiting to see final numbers from the ground crew, then we'll be on our way. Flight attendants will be coming through the cabin shortly with a very important safety briefing. We do ask that you give them your full, undivided attention as they review the safety operations of this Airbus aircraft. We do appreciate your business having you aboard this flight. If there's anything we do to make your flight any more enjoyable, please don't hesitate to ask. Welcome aboard. Ja estaria. Ara esperem que s'apague. Que sí que li costa. El ticket se l'han deixat en stand-by. O és que n'hi ha que posar en stand-by, no sé. Aquí que està connectat el... No, està tot apagat. Sí. Pues ara ja sé que estaria, així que pròximament una nova etapa. Au. Gràcies, adeu.